El Club Petanca Montmeló ha signat un any gairebé impecable. El primer equip de l'entitat ha aconseguit l'ascens a la primera divisió, una categoria en la qual ja havia estat anys anteriors. Per contra, el segon equip s'ha quedat a les portes de pujar a tercera divisió. El Club Petanca Montmeló és de primera. Així ho ha certificat el primer equip de l'entitat després d'una temporada impecable on ha acabat primer a 14 punts del segon classificat, el Club Petanca Canovelles. Tot i que afrontaven l'última jornada com a campions, els montmelonins es van imposar en el derbi del Baix Vallès contra el Mollet per 10 a 6. A falta de dues o tres jornades ja érem campions, però l'última jornada doncs, vam fer una petita celebració degut a que hem aconseguit alguna cosa que costa. I són jornades que s'han de lluitar totes perquè els equips no són fàcils, els contraris juguen també bé i al final doncs, ha sortit molt bé la temporada i res, endavant. Es tracta de la màxima categoria de la petanca a nivell autonòmic. Per aquest motiu, esperen amb ganes la tornada de la competició. L'objectiu del club és lluitar cada partit i reforçar la plantilla amb noves incorporacions, les quals se sumaran al projecte il·lusionant que s'ha confeccionat aquest any amb aquest ascens a primera divisió. La veritat que aquest any ha sigut molt bo per nosaltres. Hem sigut una pinya sempre a l'equip, ens hem rigut molt, hem jugat bastant bé, hem competit molt bé i aquest ha sigut la nostra recompensa, no?, d'aquest esforç de tot l'equip. El que tampoc ho ha fet gens malament ha estat el segon equip del club, que en les darreres jornades ha aconseguit una segona posició que el permetia lluitar per l'ascens a tercera divisió. Finalment, els montmelonins s'han quedat a les portes després de perdre l'eliminatòria contra el Club Petanca Parc de Sant Adrià del Besòs. Y bueno, pues tenemos un buen equipo y bueno, para subir a la tercera o quedarnos en cuarta división. Pues yo me siento bien en este club y estoy bien a gusto. El Club Petanca Montmeló és un club en creixement on les noves generacions van agafant protagonisme. Una llavor que amb el pas del temps donarà els seus fruits en forma d'èxits.